Viu Comerç, l'Associació de Comerç i de Serveis de Vilanova i la Geltrú. Sigues viu, sigues de Viu Comerç. Hola, benvinguts al Mig Mig. Avui és divendres, últim dia de la setmana i, per tant, agrair, com sempre, al grup Tafaner, Aperitius Tafaner, que ens acompanya cada setmana en el programa d'estiu de Canal Blau, aquest Mig Mig. I avui estem aquí, com dèiem, a la plaça de la Vila per seguir conversant amb comerciants de Viu Comerç. Avui tenim Teixits La Rosa, que està aquí a la plaça de la Vila. Què tal, Enric, com estàs? Davant, la mar de bé. I també tenim a nova vocal, amb Karen Soler, què tal? Molt bé, molt bé. Una mica de calor, però bé. Però bé, s'està bé. Mira, és estiu i fa calor, però corre brisa aquí a la plaça de la Vila de Vilanova. En tot cas, si voleu canviar les cortines o jo què sé, o la roba del sofà, dels coixins del sofà, cap a Teixits La Rosa, oi? Vaja, sense cap mena de dubte. Nosaltres ja fa molts anys que ens dediquem a totes aquestes coses i el que ens encanta poder atendre el client i oferir-li el millor, com ha de ser. Quants anys? 184. 184, Déu-n'hi-do. Aquí des de l'any 62, a la cantonada de la plaça de la Vila, amb anterioritat a la plaça de les Cols, també amb el carrer Montserrat, cantonada, diguéssim, amb la mateixa plaça de les Cols. Com ha canviat la vostra botiga, no?, al llarg de tots aquests 180 anys d'història, no? Sí. L'evolució és important i sobretot el que és molt ràpid. O sigui, en els últims temps hem tingut que canviar i bastant, o sigui, tindre bastanta cintura, perquè fins a l'any 62, per dir-ho d'una manera, la nostra base era el teixit en peça per la novetat de senyora, que en deien, no? Fer bruses, tratjos, jaquetes, etc., no? O abrics, i això, doncs, avui pràcticament ha desaparegut. Però els fèieu vosaltres? És a dir... No. Només veníeu al teixit, nosaltres veníem al teixit només. Després, més endavant, quan vam venir aquí a la plaça de la Vila, va començar el pret-a-porter, o sigui, l'any 62 vam començar a tindre roba confeccionada, a mida, a talles, diguéssim, no? I això doncs, va funcionar durant molts anys. El 2004 vam deixar ja la confecció perquè van començar a venir les grans franquícies i ens van ocupar l'espai, diguéssim. I després doncs, el que hem fet és anar evolucionant cap al món de la decoració i la roba de casa. Aquí és on d'alguna manera hi hem trobat un camí, un forat, i ara doncs, fins i tot el que també fem és bastant de cosa d'exterior, o sigui, tendalls, pèrgoles i coses d'aquestes així, diguéssim, de protecció solar. Aquest és un altre tema que ara doncs, estem entrant-hi amb força. O sigui que des de quan fa que comenceu a fer això de l'exterior? És a dir, aquests això de l'exterior potser fa 10 anys que hi estem treballant, però fins ara ho teníem molt per catàleg. Avui ho tenim tot molt ben exposat, diguéssim, i tenim una exposició dedicada doncs, a aquest tipus de producte, amb la qual cosa puc dir que no n'hi ha d'altra d'exposició com aquesta, no aquí a Vilanova, no, ni a Barcelona, ni fora d'aquí. O sigui, ho hem fet d'una manera enginyosa i divertida i pràctica, que també és important. Són teixits especials, els de l'exterior? Sí, clar. Són teixits que han de ser molt més resistents, a més, hi ha teixits molt especials per això. Hi ha filtres solars, diguéssim, que el que fan doncs, és matar una mica la irradiació del sol, sobretot els rajos infrarrojos, que són els que et produeixen més molèstia, sobretot de calor, o d'aportació de calor. Amb la calor. I en els coixins de l'exterior, els coixins aquests de, jo què sé, si tens un sofà d'exterior, també han de ser, és a dir... Això dels chill-outs, Exacte. Clar, perquè si plou... Clar. Això, hi ha uns teixits que ja tenen un acabat en teflon, diguéssim, que escup l'aigua, inclús hi ha uns altres cap al darrere, que són més tipus nàutic, diguéssim, van com una mica plastificats i ja no deixen penetrar l'aigua dintre de les espumes. Aquí el que sí que s'ha d'anar en compte és a l'hora de confeccionar-ho fer el mínim de costures possibles, perquè el lloc on t'entra l'aigua és per les costures. Vull dir, els teixits no hi entra l'aigua. En tot cas, també feu cortines d'interior
i roba d'interior, com pot ser, jo què sé, els coixins, llençols, tovalloles... Sí, tot el que és eixuvar de la casa, però i ara, a més, també estem tocant bastant el tema del paper pintat, però per tema de murals, o sigui, fer dibuixos molt grans, o prou grans per ocupar tota una paret, pot ser una balena, o pot ser un pop, o pot ser uns ocells, o pot ser un cèrvol amb uns boscos, o sigui, una cosa molt mural, bastant escandalós i potent. Però això on ho poseu? O sigui... Això, a les cases, de la mateixa manera que posem les cortines, doncs també fem decoracions d'espais. Decoracions, és a dir, que un vinil, vols dir, per exemple, un vinil a la paret? Sí, diguéssim això, però bueno, és el mateix tipus de paper pintat, el que passa és que ja es fa perquè puguis fer el mural sencer del pany de la paret. I com ha canviat, no? Com ha evolucionat la decoració d'interior? Els colors, la roba, el teixit, l'estil... Home, sí, ha evolucionat molt. Pensa que fins i tot aquesta nova exposició que tenim del tema de les cortines i tot el tema d'exterior, això ho tenim tot amb leds que van canviant de color i fins i tot tenim un mural amb la façana marítima de Vilanova que la podem veure de tarda, de dia, de nit, una mica per veure les transparències dels teixits damunt d'aquesta fotografia de la ciutat de Vilanova, que amb la Pacifà i tot plegat ho veiem molt a prop nostre, diguéssim, tot això. I doncs així aneu escollint les tendències o els... Bueno, anem veient una mica, doncs quan ve un client no sap massa què és el que vol, no? O sigui, de vegades diu, a mi no sé què m'agradaria, quin tipus de cortina. Llavors li podem ensenyar els diferents tipus de cortina ja damunt d'una fotografia retroil·luminada que pugui veure les transparències dels teixits i totes aquestes coses. És a dir, com quedaria a casa, no? Això mateix. És a dir, el color que tens des de l'exterior. Sí, i això ho fem en un entorn amb el que, la il·luminació que utilitzem és la de HDMI, que és el sistema que es fa servir en un teatre, diguéssim. O sigui, és absolutament teatral, i totes les cortines que tenim exposades aquí, tot funciona domòticament, o sigui, tot va motoritzat. Si voleu, o sigui, sempre o... Amb el client li podem fer com vulgui, però nosaltres aquí l'exposició és tot motoritzat. Tot motoritzat, per veure-ho. Tot automatitzat. I també aneu a casa a prendre les mides? Oh, i tant. També, oh, i tant, sí. Sí, podem fer projectes, el que convingui. I quin tipus de cortines es porten ara? És a dir, allò que tapin molt la llum, que siguin colorides, blanques, beix... Jo diria que es fa una mica de tot. Sí, Però, de totes maneres... O sigui que no hi ha tendència a generalitzar. Avui hi ha una certa tendència cap al minimalisme, diguéssim, o sigui, coses que siguin molt poc ostentoses, i llavors hi ha cortines d'aquestes d'escreen, que són pantalla, que baixen amb un rulo, que aquest és un tipus de cortina que a més et fa de filtre solar, que t'evita molt la irradiació, i això doncs, és una de les coses que a més fem servir. Però bueno, la cortina tradicional també agrada, perquè una habitació amb la cortina, diguéssim, arrugada tradicional, doncs té el seu encant. Després hi ha els stores, que són les cortines aquestes que pugen i baixen, que també són bastant minimalistes, o els panels japonesos, etc. En si fem de tot, Sí. Tu, Karen, què? T'has de canviar les cortines? O els coixins? Ella ja s'ha apuntat a venir. No, en principi és que va molt bé això, realment. No ho havia pensat mai, jo, això. El filtre de la llum, sí. Allò que comentaves. I quan ha dit lo dels murals, escolta, si vols fer un espai de tranquil·litat, per exemple, la teràpia de nens, que a vegades els nens, perquè estiguin relaxats, còmodes, posar-li un mural que ja estigui en un ambient com més tranquil, no? I els colors i tot, és que tot té que veure, això és molt important. L'entrada de llum, els colors, tot té que veure amb la tranquil·litat i amb com vols que estigui a l'ambient, no? I això és important. Per una casa i per a una clínica, evidentment. Per Nova Vocal, que és d'on vens tu, que és una botiga de dentistes, no? Sí, és una clínica dental, correcte. Una clínica dental, que no em sortia la paraula. Quins són els serveis que oferiu? Entenc que poseu... Bueno, nosaltres tenim diferents professionals
cada un té la seva especialitat, però fem un ventall, o sigui, fem tractaments de cirurgia, implants, fem tractaments d'ortodòncia, ortodòncia invisible, fem tractament també de pròtesis, fem tractaments que necessiten una sedació, amb un departament d'anestèsia especial, també fem tractaments especials en nens, i també es fa un tractament molt acurat a lo que és l'estètica dental, que fem un disseny de somriure, que es diu. Un disseny de somriure? Què vol dir això? Això és un estudi que es fa amb un escàner, també es fa amb un estudi en 3D, o sigui, et fan com escanegen la boca i tenim un model digital perfecte de la teva boca. Amb això, amb un programa de disseny especialitzat dental, fem, segons els paràmetres facials teus, la teva forma del llavi, els teus ulls, la teva posició del coll, com haurien de ser les teves dents. I amb això fem un planell de com s'hauria de dissenyar, què tipus de dent hauríem de posar, i això el podem ensenyar directament al client, al pacient, perquè ell pugui veure com ho milloraria i què és el que li agradaria. I el podem fer, a més, partícipe perquè ell digui, doncs mira, això m'agradaria així, jo penso que m'agradaria, sempre m'ha fet il·lusió tenir un color de les dents. Tot això, totes les tecnologies ens ajuden a que sigui un tractament còmode pel pacient, no invasiu, molt agradable i que tu puguis veure tot el que tu tindràs de cara al teu tractament, abans de fer-t'ho. Això és molt important. Hi ha molta gent també que aposti per posar-se bràquets? Sí, també, n'hi ha de tot. Hi ha persones que li fa il·lusió posar-se bràquets, per exemple. Què són això? Va. A veure, per corregir les dents, normalment fem un tractament perquè les dents es posin rectes. Tenim diferents tipus d'elements per poder corregir i posar una posició. Exacte, ortodòncia. Doncs una és els bràquets, el que ha dit ell, que són els típics quadradets que veus pegat a les dents, i després hi ha un altre tipus de tractament, que és el que es fa servir més ara, que són unes fèrules invisibles, que cada fèrula té un moviment i el pacient es pot treure i posar, i amb aquesta opció pot menjar el que sigui, pot tenir una neteja molt més acurada i és molt més còmode. No. És el mateix que posar-se els bràquets que són visibles? De fet, jo diria que té més precisió, perquè com que és un tractament totalment digital, podem veure exactament la posició real que té el dent, la dent, no només la corona, sinó l'arrel, i poder fer els moviments controlant tant el moviment de l'arrel com el moviment de la dent, perquè farem un estudi en 3D de tota la boca i farem un escàner de tota la boca també, tenint tota la informació exacta per poder tenir un tractament exacte de el que tardarà i com et quedarà. Per posar-ho a puesto. O sigui, que és més eficient que els bràquets de tota la vida, aquells visibles. Home, és més exacte, més precís. Té més comoditat pel pacient i té més efectivitat a curt termini. Val, Déu-n'hi-do. Però això és com molt recent, o quants anys fa que es porta? No, fa més de 10 anys que ja es treballa amb això. Ho dic perquè jo portava bràquets, jo em vaig posar bràquets. Per això dic que no... Bueno, en el seu moment, doncs no sé, no... A veure, a la meva professió, com a la professió dels teixits, tot va evolucionant. Per què? Perquè els materials van canviant. I estem arribant a altres necessitats i els materials cada vegada són millors i això ens donen més eines per poder fer tractaments que abans fèiem amb un altre tipus de material i ara tenim un que és més adaptable a la situació del pacient i que és més còmode, més resistent, més efectiu.
I tot és gràcies als canvis que hi ha a nivell tecnològic. I un cop acaba el procés aquest de posar-te bé les dents, has d'anar controlant-ho tot a temps? Home, l'ideal és sempre anar mínimament 2 vegades al dentista a l'any. Per què? Per controlar no només els tractaments que t'has fet amb anterioritat, sinó també si tens problemes que igual tu no estàs veient i amb una solució molt curta i ràpida es pot solventar i no esperar a tenir mal que ja sigui un mal més gran, major. I en aquestes dos neteges anuals, dos visites anuals que hem d'anar al dentista, també hauríem de fer algun tractament específic per netejar la boca o com? Bueno, l'ideal és anar i que t'aconselli el professional, que et digui, mira, ara en aquesta visita igual necessites fer-te una neteja, necessites fer-te un control de si portes un retenidor d'ortodòncia, si portes una placa de descàrrega per dormir, això de l'estrès, del bruxisme, tot té que tenir la seva revisió. A vegades la gent entén molt més clar portar el cotxe a fer una revisió que ells portar-se ells mateixos al que facin una revisió, no? I és que és el més normal del món. I això és important, també. Home, i tant. Amb la boca parlem, mengem, respirem, fem un munt de coses. Necessitem un manteniment, no? I cuidar-nos a nosaltres. Clar, és que ha canviat tot molt, l'esperança de vida abans quan era. I ara, clar, en el moment en què vivim pràcticament el doble del que es vivia abans, necessitem un manteniment nosaltres, no? Sí. Això no es plantejava. Jo tinc pacients que s'estan fent tractament d'ortodòncia, perquè jo soc ortodoncista, en 80 anys, i tan feliços, perquè diuen, per què no m'ho ha fet abans? Dic, doncs no ho sé. Estan feliços perquè per fi es veuen com volien, no? I no pensaven que s'ho podien fer. I també ajuda a posar l'esquena a puesto, no? També. Evidentment, evidentment. A veure, en principi, clar, el concepte que tenim tots del dentista és vaig al dentista i tal. El dentista no és només les dents, o sigui, té molt que veure amb molts més factors posturals, l'estrès, també hi ha molta malaltia que tenim al cos que afecta la boca i viceversa, no? I es complica, no? La malaltia en general, amb la qual cosa, clar, és que és tot és multidisciplinar el tractament en un pacient, no és només mirar-li les dents. Poder també li veus, mira, tens un problema cervical, que això també t'hauries de tractar, es recomana a l'especialista que hauries d'anar, també un problema de, jo què sé, alguna lesió amb un àlbit que no està bé, que no és correcte, fer una correcció. I hi ha moltes malalties freqüents, és a dir, malalties freqüents hi ha entre les persones, a les dents? Sí, a veure, realment a la clínica en trobem el pacient que té problemes de càries, que ha perdut dents i que ha de recuperar aquestes dents i ha de tenir cura i cuidar les que té, no? Després també està el pacient que té totes les seves dents, però necessita, per millorar la neteja i per tenir una gengiva saludable, fer un tractament d'ortodòncia, per exemple, i també estan els pacients que en principi van portant un manteniment bé, però tenen hàbits que són molt dolents per la boca, com és el bruxisme, el que t'he explicat, no? Això d'apretar les dents per la nit, això acaba fent destrosses a la boca, no? I si això el pots previndre i pots anar a fer tractaments, perfecte. Jo crec que serien els 3 paràmetres més importants. Més importants de tenir en compte, això, les càries, les gengives. Clar, perquè les gengives també es van com pelant, no? A veure, les gengives, clar, si agafen una inflamació i aquesta inflamació acaba crònica, ja tens una malaltia i aquesta malaltia has d'anar cuidant-la, perquè si no, què pot passar? Pots posar en perill les teves dents, que les teves dents puguis perdre-les per tenir unes gengives malaltes. I on esteu situats, Karen? Estem al carrer Ferrer i Vidal, número 8. Estem a la vora del port de Vilanova.
I Teixits la Rosa, que està aquí, a la A la plaça de la Vila, aquí al Vila. costat. Per això abans algun moment he mirat cap a la botiga per mirar l'aparador. Gràcies als dos per acompanyar-nos avui. Amb vosaltres acabem aquesta setmana aquí a la plaça de la Vila parlant amb diferents comerciants de biocomerç. Gràcies. Hola, avui estem aquí a la botiga de la platja i us explicarem una miqueta la nostra història. Nosaltres som una empresa familiar que estem a Vilanova i la Geltrú des del 1928. El meu besavi va venir de Gijona aquell anys i va començar a vendre gelats en carros de fusta per tota la ciutat i ell feia el gelat, li portaven el gel amb el tren, es van afincar diferents persones de Gijona a tota la costa mediterrània on hi havia tren perquè poguessin tenir accés al gel. L'empresa va anar creixent, durant la Guerra Civil gent de Vilanova va ajudar el meu besavi per poder guardar els carros. Ell va tenir que marxar a Gijona i li van guardar els carros i tota la maquinària de fer gelats aquí a Vilanova i quan va tornar, ja va tornar amb el meu avi i la meva àvia i van començar a expandir-se una miqueta. Van agafar la botiga que encara estem, que està a la Rambla principal número 63, que és la botiga petiteta que tenim a la Rambla, i a partir d'aquí vam anar creixent. Van anar fent més botigues a la Rambla, la Rambla principal 51, vam tenir una altra botiga que ara actualment ja no tenim, i també es van expandir aquí al passeig marítim, quan encara teníem la platja a peu de passeig, i hi vam començar amb un petit quiosc venent gelats. Que aquest quiosc es va transformar en l'actual botiga en la que estem, perquè el meu avi es va fer molt amic d'un pescador, que aquest era el seu magatzem on guardava tots els estils de pesca, i arrel d'aquí van començar amb una cantonadeta fins a lo que és actualment aquesta botiga. Aquests murals són encara del 1973 i aquí els tenim. Després va venir la generació dels meus pares, que van modernitzar tot el negoci i tota l'empresa, i actualment estem la meva germana Clara i jo. Nosaltres allà a Gijona hem decidit fer un tipus de producte, som històricament els que fem gelats a aquest país i realment han vingut els italians que fan el seu gelato, que és també perfecte, però ells han desenvolupat una indústria darrere de preelaborats, que és amb el que es treballen ells. Nosaltres intentem fugir de tot això i anar cap a un producte natural i de proximitat. 100% natural, sense cap tipus de conservant, colorant, etc. Bé, penseu que el 99% dels gelats porten E410 i E409 al 99,9%. Els nostres gelats que hem fet ara no porten res. Fibres d'allí, fibres vegetals d'allí. I nosaltres acabem, com cada divendres, prenent un mig-mig, perquè ara, com arriba el cap de setmana, per refrescar-nos amb un mig-mig de la gelateria Llorenç. Ens retrobem la setmana vinent.